Aquests joves s'han convertit en autèntics rapers amb un objectiu: combatre els rumors, els estereotips i les discriminacions. Negre, blanc, home, dona, tots una mateixa raça humana. Es tracta d'una de les activitats del catàleg que ofereix la xarxa PSN Antirumors. Després d'un debat per reflexionar al voltant d'aquestes temàtiques, els ha tocat escriure les seves pròpies impressions. En les seves lletres, els joves han tractat la igualtat de gènere o el racisme. Jo penso que tothom és igual, que no hi ha ninguna diferència, que hi ha lloc per tothom. Així a la joventut es consciència de que això és una cosa que és vigent, no? Que passa encara actualment. Hi ha gent que pensa d'aquesta manera i bueno, pues que si la joventut ja és consciència, és una manera d'impedir que això continuï. Bàsicament intentem, pues, com a mínim, despertar-los una mica de sentit i esperit crític perquè entenguin que tota la informació que els arriba no és certa i que han d'alguna manera pensar críticament allò que els arriba i desmuntar-ho i sobretot fomentar valors de cooperació i interculturalitat entre els xavals. La xarxa BSN Antirumors ja fa 5 anys que treballa per fomentar la convivència intercultural a la ciutat. Formada per més de 500 membres, realitza tasques de sensibilització per combatre els estereotips entorn de la diversitat cultural. Vivim en una ciutat amb una diversitat molt rica i és important, doncs, que ens coneguem tots i totes. Entenem que és una manera, a través d'aquestes activitats, per afavorir tot el que seria la convivència i la cohesió social. Aquest 2015, la xarxa ha publicat el quart catàleg d'activitats per lluitar contra els rumors, que ofereix a les entitats 37 propostes gratuïtes per seguir conscienciant els joves. Ningú diria que són immigrants, tan bon nano que és.